que avui Artur Mas torna a decebre. I torna a decebre perquè mentre que avui Europa va en una direcció, dic que ja n'hi ha prou de retallades, que ja n'hi ha prou d'austeritat, Mas i el Partit Popular van en l'altra línia. Retallar, retallar i tornar a retallar. I de fet avui el president Mas es plega un cop més. Es plega davant del Partit Popular i es torna a plegar davant dels mercats. I després del fracàs de l'austeritat, què proposa el president Mas? Més austeritat. I per últim torna amb els més febles, amb els serveis públics, amb els treballadors públics i re de re d'una política fiscal d'ingressos. De fet, deixa d'ajudar les entitats socials, vota a Madrid els ajuts als bancs i suposo que participarà a la marató de la pobresa. Aquest és el signe distintiu del govern d'Artur Mas. I és més, ha tingut l'atreviment de dir que no s'han tocat les línies vermelles. Només algú que no és ni serà usuari dels serveis públics pot dir que no es toquen les línies vermelles. Només algú que no coneix l'escola pública, que no és usuari de la salut pública, pot dir que no es toquen les línies vermelles. Jo li demano al senyor Mas que parli menys amb els bancs i que passegi més pels barris, que vagi als hospitals, que vagi a les escoles públiques i que ho torni a dir. Que torni a tenir la gosadia de parlar de que no s'han tocat les línies vermelles. Artur Mas és l'obsès de l'austeritat. I si ara dissimula, no és perquè s'ho cregui. Dissimula perquè Europa comença a girar, perquè França comença a girar, perquè avui mig continent diu que ja n'hi ha prou d'aquesta cantarella. Però lamentablement manté les polítiques. Vull anunciar per últim què farem des d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Demanem que el president Mas vingui a comparèixer al ple del Parlament i ho faci la setmana vinent. Els haig de dir que hem parlat amb el Partit Popular, amb el grup socialista i amb Esquerra Republicana i estan tots d'acord. Que vingui a explicar-se davant d'aquest ple i que expliqui el detall d'aquesta tercera onada de retallades. Que a més es voti. Que es voti en aquest ple aquestes retallades. De la mateixa manera que no es pot dir que tot es solventaria amb el pacte fiscal, hem de dir, amb el pacte fiscal milloraríem. Però també s'ha de dir, hi ha marge per tenir política d'ingressos i lamentablement Convergència i Unió ha renunciat fins ara a aplicar política d'ingressos i li he donat les xifres, li acabo de donar. Més de 1.000 milions surten de les polítiques i les propostes d'ingressos de tipus que hem plantejat i que existeixen a altres comunitats autònomes, la recuperació i l'ampliació de l'impost de patrimoni i altres de la lluita contra el frau. Un terreny per explorar pel president Mas, ja que la lluita contra el frau, vostès saben que no es destaca per ser un dels elements on Convergència i Unió posi molta fe. Dit d'una altra manera, tots els elements d'elusió fiscal que s'han aprovat en els últims anys tenen un segell. I el segell és el del Partit Lobista a Catalunya, al Congrés dels Diputats, que com vostès saben, el Partit Lobista al Congrés dels Diputats es diu Convergència i Unió, no ho dic jo, ho deia el senyor Oriol Pujol Ferrusola en una entrevista l'11 de maig del 2011 a La Vanguardia.